donant. Cada vegada que fem una activitat aquests darrers mesos és meravella veure com responen i com aquesta ciutat doncs, té tant d'interès per la cultura i en aquest cas més concretament per al magnífic retaule de Sant Jeroni, però també per tot el que té a veure amb Sant Sebastià i tot el que té a veure amb Sant Jeroni de la Mostra. I ara justament li comentava amb mossèn Jaume Mali que és que avui tenim ple, per què? Doncs perquè tenim dos kits. Un és el retaule de Sant Jeroni, que ja és gairebé un èxit assegurat, però després perquè també tenim un conferenciant que té un enorme atractiu, que és el mossèn Jaume Imar, que ha dit atractiu, que no ha sigut intel·lectual, que ha dit que són... I a més, ell ens va fer una mena de promès d'anunci, que és uns pocs mesos, quan presentàvem el retaule, que va dir que ja ens explicaria, que un... i clar, això també jo crec que si un que crea un enigma, doncs les persones que l'escolten després tenen ganes que aquest enigma sigui resolt, i parlo fins i tot per mi mateixa. Per tant, tinc moltes ganes de sentir el que mossèn Jaume Imà ens ha d'explicar. No cal que el presenti, però per formalitat toca dir doncs, que ell és responsable del monestir de Sant Jeroni de la Murtra, és l'autor que jo sàpiga de la primera guia que es va fer del monestir, i no és propaganda perquè no la poden comprar perquè està exaurida fa molts anys, és també llicenciat i doctor en Història de l'Art i rector de Santa Maria. En relació al monestir de Sant Jeroni, a banda d'aquesta guia que he comentat, ell també ha fet altres estudis, sobretot en relació al claustre gòtic i altres elements històrics del monestir. Bé, dit això, ell és la primera vegada que col·labora amb nosaltres, evidentment, és de la casa ja. Moltes gràcies, Jaume, i moltes gràcies a tots, i que vagi molt bé escoltar que hi ha coses molt interessants. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marga, i la meva enhorabona per l'adquisició finalment d'aquest retaule i per l'exposició tan bella, tan acurada que heu pogut veure a la planta baixa i també pel cicle que estem tenint sobre una taula central, al carrer, sembla que no podia donar tant de sí. Doncs ja veureu que sí, que dona molt de sí. El 1490 la comunitat de Sant Jeroni de la Murtra va viure una autèntica tragèdia perquè a causa de la pesta moriren 6 monjos i un donat. Aquests 7 membres podien representar, segons en Carles Díaz, entre un 20 i 25% de la comunitat. Un quart de la comunitat va desaparèixer. Per tal de prevenir nous contagis, van honorar Sant Sebastià, advocat antipastífer, amb una solemne capella. Atenció a la paraula solemne. I la promesa de fer-ne commemoració cada dia de l'any després de Maitines, és a dir, a l'albada. Tenim notícia que, entre d'altres, quasi 100 anys després, el 1589, Sant Sebastià torna a alliberar, aquesta vegada allibera completament, la comunitat del contagi. Sabem que el dia 20 de gener, dia de Sant Sebastià, per Sant Sebastià un pas de marrar, ens deia Joan Rosàs, s'allarga el dia una miqueta més, es guarnia l'altar, es cantava missa i es feia una processó de rogatives pro peste fuganda, per fer fugir la pesta, tant al monestir com a la parròquia de Santa Maria, on recordem també hi havia un retaule gòtic dedicat a Sant Sebastià. A Badalona era festa de guardar, és a dir, de precepte, ja li diré el rector de Santa Maria. La missa i processó es feia amb ornaments murats. Devia recórrer tot el claustre i acabar l'altar major amb Pare Nostre, verset i l'oració del Sant. I, important, encara que la festa es traslladés, la processó sempre es feia el dia 20 de gener. El 1490 era un any mogut pel monestir perquè s'estava construint l'ala de davant del claustre amb 5 claus de volta, precisament 5, no és casual, que el rei Ferran havia promès de pagar i on encara mancava la magrana de Granada perquè s'hi van posar aquestes claus l'any anterior a la reconquesta d'aquest reialme, el 1491. Per tant, ens trobem en un moment de preparatius. El rei Ferran ja havia estat al monestir de Solter, on encara vivia el seu pare, el que fou Joan II, Joan sense fe,
rei de Catalunya, de la corona catalano-aragonesa, i diu que no us va poder fer mercè Ferran perquè encara vivia el seu pare, que és el que tenia la clau de la caixa, això és claríssim. La crònica de Fratelet està centrada sobretot en aspectes econòmics, que també és important, per conèixer la personalitat d'aquest cronista que escriu molts anys després dels fets. Hi ha alguna cosa que... Doncs, segons Carles Díaz, que és aquí, i que és, jo crec, el millor expert en la història del monestir, perquè és el que ha fet una tesi doctoral, la capella de Sant Sebastià, on hi havia el nostre retaule, era a l'angle sud-est del claustre. Era una imatge de la vostra esquerra, allà on hi ha de tot, hi ha aquesta volta una mica més fosca. Es veu bé? Sí. Va. Aquest espai coincidia amb la base de l'antiga torre de defensa de la façana de l'antic Mas de Samorta. Ja veu que, o sigui, el que resta de la masia encara és, es pot endevinar. Hi ha un estudi publicat a Carrer dels Arbres sobre el Mas de Samorta i la fesomia que tenia. Els murs són molt gruixuts, ja ho veurem, i veurem que aquesta ubicació és clau. A la imatge de l'esquerra es veu encara una volta estrellada, però fixeu-vos, que en tenim una altra allà dalt, la volta estrellada. Sí? I al mig tenim una altra estrella, que és el brollador. Sí? I aquí tenim aquesta. O sigui, tenim una estrella amb dos costats i no sabem si n'hi havia hagut en el costat de la sala capitular ni en aquí. No ho sabem, però potser estava projectat. Un petit disbarat tècnic, que és aixecar-me. Perdó, Lluís, eh? És que em falta el làser, havia portat el làser i m'he oblidat. Aquesta ubicació. Voltes estrellades. Ens atencem una mica més i veiem aquí, de més a prop, veiem on hi ha la fletxa, just el cursor, on hi havia la tomba de la família Setantí, els Accetanti italians, on hi ha la fletxa, just abans d'entrar a la porta de la capella de Sant Sebastià. Gràcies. Oh, que bé. La tomba dels Accetanti, la capella que després fou de la Verònica i que podria ser la del Sant Crist, i la capella de Sant Sebastià. Hem de fer una resposta, aquest senyor. Bé, aquí tenim l'anomenada Porta dels Peregrins. Porta dels Peregrins. El passadís d'entrada a l'església pels fidels. Els fidels no entraven per la clausura, sinó entraven per aquí. I l'arc que dona a la capella de Sant Sebastià. Bé, aquesta porta va ser una descoberta moderna, dels anys 70, perquè aquesta porta havia estat apedrada. La Teresa Batlle, molts anys mesurera del monestir, que tenia una memòria extraordinària i havia rebut, doncs, moltes lliçons de la seva àvia, de la Tereseta, deia que aquesta era la porta dels pelegrins. I jo ho crec perquè només creuar aquesta porta, que aquesta porta donava naturalment a l'exterior, potser donava un pati, hi ha una pica d'aigua beneita que té la forma de la vieira. Per tant, entrava per aquí els pelegrins. I a més donava un detall molt curiós, que és que en el moment que es va obrir aquesta porta, van tallar aquesta fusteria. I la fusta era perfumada, deia la Teresa. Ella va assistir a l'obertura d'aquesta porta. Estima que ja no la tinguem aquí per explicar-la, va morir fa uns anys. Però recordava perfectament la porta dels pelegrins. Bé, cal dir que hi ha un testimoni important, que és Bartolomeo Fontana,
un notable pelegrí venecià del segle XVI, definit com a un uomo di buone lettere e cosmografo intelligentissimo, que estigui al monestir, que deia que els pelegrins de Sant Jaume de Compostela eren ben tractats a la Cartoixa de Montalegre i a la Murtra. Per tant, tenim la certesa que el monestir i la Cartoixa estaven a una de les vies marítimes de Sant Jaume de Compostela. Això explicaria també la doble hostatgeria que hi havia. Aquesta solemne capella, aquí tenim l'entrada des del claustre, dedicada a Sant Sebastià, estava coberta amb volta estrellada, semblant a la del De Profundis. Aviam si ho trobem. Veieu? Aquí n'hi ha una mica endavant i enrere. Aquí veieu el gruix enorme que tenia aquest espai. Aquesta és la porta mateixa que hem vist ara fa un moment des de dintre. I veieu com s'endevinen encara els arrencaments dels nervis d'una volta que no és una volta quadripartita, sinó que és una volta estrellada. Aquesta és la part que es veu des de l'actual capella, just al costat de la imatge de l'Ecce Homo. Veieu com es desplegava aquesta volta, que va quedar truncada en un moment determinat de la història, però no hi ha dubte que és una volta estrellada. Aquí tenim la tomba dels Setantí, els Achetanti, que es van catalanitzar com Setantí. Com un concret és el bas de la Jerònima d'Escoll, l'esposa del Setantí, que va morir l'any 1490, el mateix any que s'atribueix el retaule. I a la dreta teniu el senyal del Setantí tal com es troba en el llibre de Jaume Ramon Vila. Tot això s'ha trobat, diguem, relativament modernament, perquè aquest espai havia estat convertit en un petit celler. Aquesta certament no és la volta estrellada de la capella, tant de bo, però és perquè ens doni una idea de les voltes estrellades. Per què les voltes estrellades? Mireu, aquest any estem celebrant el setè centenari de la pujada de Dante al Purgatori. Això, aquí hi ha el professor Josep Maria Moré, que és professor i alumne, quina responsabilitat, doncs que ho sap bé. I a cada part de la Divina Comèdia, quan acaba, surten les estrelles. Surten les estrelles. Busqueu i trobareu. Cada càntic parla de les estrelles. L'estrella té un gran simbolisme, sobretot en el món jueu, també en el món cristià. I l'estrella és molt important en la vida de Ferran d'Aragó, el que diem Ferran el Catòlic, perquè aquesta volta estrellada és la volta del porxo de l'església de Sos del Rei Catòlic, on va néixer accidentalment el rei. Sabeu que ell va néixer a Sos del Rei Catòlic i volia morir a Madrigal, però va morir a Madrigalejo. Es va quedar mig quina. Una altra volta estrellada, la de la capella de Sant Jordi del Palau de la Generalitat. Esteu veient que una volta estrellada no és casual. I, llàstima de la làmpara aquesta, que també ha començat a canviar-la, aquesta és la volta estrellada del De Profundis de Sant Jeroni de la Murtra. Què vol dir el De Profundis? El De Profundis és el rentamans que hi ha abans d'entrar al refetó, on els monjos cantaven aquest salm: des de l'abisme clamo a vos, Senyor. Perquè ells eren pecadors i això de menjar no era menjar, era refer-se simplement per tornar a la pregària i per tornar a l'acció. I es rentava les mans sota aquesta volta estrellada. És molt important la volta estrellada que hem vist al principi, de tot, aquesta volta que hem vist abans, que és la volta estrellada de la sala dei Baroni, al Castel Nuovo de Nàpols, vestida per l'arquitecte menorquí Guillem Sagrera entre 1458, 1456 i 1457 per Alfons el Magnànim, un altre monarca vinculat a Sant Jeroni. Bé, aquella porta que hem vist abans respon a l'anomenat gòtic dels Reis Catòlics. Tornem-hi un moment. Aquí teniu la porta del claustre, atribuïda a Tomàs Barça per Gabriel Martín, i la porta de la capella de Sant Jordi de Poblet. Veieu que hi ha unes concomitàncies, no?
i aquesta capella de Sant Jordi Poblet també estava coberta amb una volta estrellada, igualment. Llavors, hi ha un moment determinat en què aquesta capella s'enderroca, o la volta d'aquesta capella s'enderroca. Aquest vitrall que veieu era el que feia llum a la capella i el vam trobar modernament, el vam localitzar, i vull dir-ho aquí públicament, el Josep Maria Rojo Pijuan, que ja no és entre nosaltres, en una visita que va fer al monestir. I ja sabeu que, no sé per dir detall, va dir que hi ha d'haver una finestra. I amb escarpa i martell van a picar fins que va sortir la finestra. Ara hi ha un vitrall de Valde Pérez amb l'escut del bisbe Joan Carrera, però ja veieu que no us va importar per res mutilar aquesta capella i tapar aquest finestral, que ara és visible també des de fora. Hi ha una part baixa, des de la capella. Bé, doncs, seguim. Aleshores, com es va salvar el retaule? Veig aquí que aquí hi ha un enigma. El canonge Gaietà Barraquer Roviralta diu que el retaule, després d'intensa recerca, es va trobar entre les runes, però no diu on, no diu quines runes. Veig aquí, doncs, un enigma interessant. Una hipòtesi és que, després de la pesta de 1589, quan es va culminar l'obra nova i a la façana s'hi va obrir aquella gran portada renaixentista que veurem amb els medallons de Sant Pere i Sant Pau, el retaule ja es traslladés d'aquella nova capella i que fos aquesta la que s'esfondrés en l'incendi de 1835 i es restaurés 20 anys després. Això és una explicació molt plausible, no? Van traslladar el retaule d'aquesta capella solemne, però no és tan clar. A vegades la lliçó difícil és la més creïble, no? És a dir, els monjos eren molt conservadors, molt conservadors. I quan una capella estava en un lloc, això de traslladar-la havia de ser una roba molt poderosa. I aquell lloc estava tan ben pensat que la podien veure al retaule, la podien veure ells des del claustre i els pelegrins des de fora, des del passadís. Per tant, la meva hipòtesi és aquesta. El retaule, la taula central, al segle XVIII estava posada al sota escala, perquè mireu què va aparèixer en unes obres de reforma. Va aparèixer aquest medalló amb aquest cor i aquesta creu, que no sabien d'on venia. I el pintor, el Jesús, amb una gran delicadesa, va anar traient tota la cal, fins que va aparèixer aquest floró. Que resulta que aquest floró es pot relacionar amb les garlandes groguenques que hi ha en el refetor, quan van voler-lo abarrocar. O sigui, al segle XVIII el gòtic era un art menys creable i aleshores es tractava d'abarrocar-ho tot. Fins i tot tenim la hipòtesi que la volta de l'església conventual, la van tapar amb una altra volta sota, de mig canó. Això almenys ho van localitzar els paletes quan van fer les feines de consolidació de l'absis. I per tant, podia ser molt bé que la taula central, només la taula central, no les laterals, estigués encabida en aquesta fornícula. Llavors enteníem ja quina utilitat tenia aquesta fornícula. I per tant, la hipòtesi següent és aquesta. Els monjos, que tenien un notable sentit pràctic, no es va fer res de suprimir la volta estrellada de la sala ni tapar el gran finestral de punt rodó que s'obria la capella, i de la taula només es va exposar una taula a la central situada sota l'escala de l'obra nova, sobre la qual es va pintar un cor amb una creu amb garlandes barroques d'estil semblant a les que es troben a les voltes del refetor i que encara podem veure. També pot ser, llavors, que amb l'incendi de 1835 l'escala s'esfondrés i el retaule quedés colgat sota la runa i per això se salvà de la creu. Però no ho crec. Que seria bonic. I encara que el canonge va fer dir que després de pregar molt doncs va aparèixer miraculosament, l'explicació no és aquesta. Entrem a la iconografia, tot complementant el que ja van dir els professors Albert Velasco i Joan Rosàs, que en van parlar molta competència de la iconografia d'aquest retaule i fins i tot van establir la seva possible autoria en Francesc Mestres. Jo crec que podíem establir, calleu, una relació gairebé teològica. Aquí dalt hi ha el Calvari, Crist clavat a la creu, Maria i el deixeble estimat, que s'ha identificat erròniament,
segons els biblistes, en Sant Joan. Perquè els biblistes us diran que ja no és Sant Joan, sinó que pot ser Llàtzer. Però bé, en aquell temps no ho havia investigat, això. I al de sota hi tenim el Sant Sebastià. I encara més a sota la predel·la hi ha el que s'ha anomenat, no correctament tampoc, el baró de Dolors. Per tant, aquí hi ha la dinàmica de mort i resurrecció. És a dir, aquest Crist, el Calvari, va tenir algun model? Era una cosa arquetípica, però recordem que al monestir hi havia un Crist molt devot, un Sant Crist molt devot. Se'n parla molt d'aquest Sant Crist, el Sant Crist de la Murtra, que fins i tot era un bon barri, el barri del Sant Crist. I el Sant Crist és el patró de Canyet, el patró principal, el patró és Sant Isidre, però el patró és Santa Creu, la Creu. Aleshores, quan veiem els gots i els gravats del Sant Crist, el Sant Crist que presenten mai és un Crist gòtic, sempre és un Crist barroc. No s'ha trobat cap imatge ni cap gravat sobre aquest Crist gòtic, pintat, segons diuen, per Lluís Dalmau, s'hauria de veure, però que era un Crist gòtic segur, en 1450, en mitjans del segle XX. Podria ser que el pintor del retaule s'inspirés en el Sant Crist que tenia tan a prop, perquè era la capella del costat? Podria ser. I Sant Sebastià? Sant Sebastià com apareix vestit així, de cavaller? Ja van explicar els motius. Va vestit de cavaller i amb els àngels que aguanten el ric d'ocer del seu darrere. El ric d'ocer del seu darrere. Un sant que els àngels li aguanten un d'ocer. Així com l'àngel de la predel·la veurem que sustenta el cos mort de Crist, els dos àngels estan sostenint aquest drac tan ric, talment com si Sebastià fos un altre Crist, el Crist ressuscitat. I es tracta d'una representació medieval de Sant Sebastià, ja que el sant ens mostra els instruments martirials, l'arc i les fletxes, i alhora se'ns presenta com un model de cavaller medieval. Va, elegantíssim. Destaquem aquest aspecte sumptuari, riques vestidures, i una predisposició que sembla parlar-nos d'un cavaller a punt de sortir de cacera. Aquest tipus de representacions de sants cavallers, comuns en aquest moment i sobretot al Regne d'Aragó, va acabar prohibint-se, ja que es preferien representacions més religioses en la seva composició. Per tant, per aquesta raó, i a partir del segle XVI, la representació més comuna de Sant Sebastià serà la que vam veure del jove nu, lligat a un arbre, amb fletxes, encara que la seva mort final serà per espasa. Però per què van mantenir aquesta representació de cavaller medieval encara aleshores? Qui era aquest personatge? Ja ho explicarem al final, no ho desmalarem. Albert Velasco deia que els personatges dels retaules gòtics, llevat d'algunes excepcions ben documentades, com la Verge dels Consellers, són arquetípics i no representen ningú en concret. Això no nega que el pintor s'inspirés en algú. Podíem comparar-lo amb d'altres retaules. Fixeu-vos també, això jo no vull entrar-hi perquè no sóc expert en indumentària, però realment és un cavaller elegantíssim, talment un príncep. Talment un príncep, que porta aquest fermall octogonal al barret. Aquest barret que hem posat comparativament, que pertany a aquesta altra retaula de Blasco de Granier, i que fa pensar en la bruixa, que és el mirall que hi ha al fons de l'estança del matrimoni Arnolfini, que quadra famós el matrimoni Arnolfini. Veieu? Endavant. Clar, aquí tenim un altre Sant Sebastià, molt semblant, però noteu que el rostre és totalment diferent. Totalment diferent. Porta també els instruments del suplici, els vestits són distints, també hi ha la idea aquesta del mosaic amb ascendència, el calçat, però no apareixen els àngels que porten doncs, el blanc domàs del darrere.
Bé, aquesta cara que veieu aquí és la del cavaller Arnolfini, que és el moment en què ell, amb la mà dreta, està jurant fidelitat a la seva esposa. Per això hi ha una hipòtesi que el matrimoni Arnolfini sigui un casament, celebrat a la intimitat de la casa, i que els dos personatges que es veuen al fons del mirall a la bruixa són els dos testimonis. Avui això està discutit. Però veiem que hi ha una certa semblança. El que us deia, ressuscitat i a baix el que s'ha anomenat el baró de Dolors, i que no és realment el baró de Dolors, sinó que és Crist mort sustentat per un àngel. No és el baró de Dolors. El baró de Dolors, i comentava en Jaume Sacases, va acompanyat dels improperis. I aquest no va acompanyat dels improperis, sinó d'un àngel que està sostenint el seu cos. I aquí tenim la nostra estimada Pradela, que doncs anirem explicant ara amb un cert detall. Llegint la Pradela, d'esquerra a dreta, primer al centre, sí, el centre és el més important, jo abocaria aquí les exclamacions sobre la passió de Crist, procedents del manuscrit 473 de la Biblioteca de Catalunya, que va ser, segons Lluís Cabré, confegit a Sant Jeroni de la Murtra a finals del segle XV, precisament en aquesta època. Les exclamacions, que es relacionen literalment amb un text català ja conegut, inclòs a la Vita Christi d'Eiximenis i al manuscrit 451 de la Biblioteca de Catalunya. I al seu torn van inspirar l'Arbor Vitae Crucifixe Iesu, d'Obertí de Casal, i també les meditacions Vitae Christi de Juliana de Norwich, que va tenir una visió en positiu de la passió. Es va veure dintre de l'anàfora de Jesús. Per tant, aquesta escena no és casual. Té tot un acompanyament místic, devocional i litúrgic, perquè era just aquí davant on se celebrava l'Eucaristia. Diverses imatges de Crist mort sostingut per un àngel. Una de l'Antonello de Messina, d'uns anys anterior, diu que naturalment el gòtic italià havia evolucionat anatòmicament amb molta més perfecció que no la que veiem més simple, la de la nostra Pradela. I aquí, doncs, per justificar el nom de Crist, doncs, no cal abocar el nom de Sant Sebastià, perquè Crist es va representar moltes vegades nu en el Renaixement, com aquest de Rosso Fiorentino, que en lloc de per un àngel està sostingut per dos àngels que porten cirials. Per què? Perquè és el sacrifici eucarístic. És el sacrifici de l'Eucaristia. És el seu cos. Preneu i mengeu-me tots, que això és el meu cos. Importantíssim, eh? Nosaltres vivim la religió del cos. No diem l'esperit de Crist, no diem l'ànima de Crist. Podem dir la pregària de Sant Ignasi, però és el cos de Crist. És el cos, importància del cos. Giovanni Bellini, també, en aquesta època. I aquest, no gens menys, molt posterior, de Diego de Silva Velázquez, el gran Velázquez. Crist flagelat, contemplat per l'ànima. L'àngel li està mostrant a l'ànima el Crist flagelat. Veu que és una mística ja evolucionada, però similar. Aquí tenim el que Albert Velasco identifica com Sant Hubert, patró dels caçadors. Els caçadors. La caça és un símbol de poder. Recordem que Joan II, el pare del rei Ferran, venia a caçar les muntanyes de Sant Jeroni, l'os i el porc senglar. I encara tindria moltes ocasions, perquè n'està ple. De porc senglars, i no d'ossos. D'ossos també n'hi ha, però d'un altre dia. Que Sant Hubert, en Bach, protegia també contra la ràbia. Per tant, és un altre sant antipastífa. Hubert, per cert, és el nom de pila d'un dels germans Van Eyck, l'autor del matrimoni Arnolfini. Bé, amb el cèrvol, que el cèrvol és el mateix Crist,
Velázquez té un cap de Crist que és un cap de cérvol. Recordeu tota la sèrie de l'unicorni. L'unicorni és una representació de Crist com un unicorn. Hi ha una altra hipòtesi que és que sigui Sant Fulgenci, perquè Sant Fulgenci també era vestit de bisbe i també té un cérvol. I al Museu d'Art de Catalunya hi ha un retaule de Jacob Art que, segons el doctor Roig, el doctor Roig Ferrando, és doncs, una representació estàticament idèntica a aquesta. Bé, no ens hi enfadarem. Sant Obert o Sant Fulgenci. Tots dos de bisbe i tots dos amb el cérvol. Per què? Lletra H o lletra F, obert o fulgència. Podeu memoritzar aquesta lletra? A continuació ve Sant Joan Baptista. Sant Joan Baptista, assenyalant l'anyell de Déu, que apareix de la mateixa faixó representat també en una clau de l'ala nord del claustre. Recordem que els jerònims i els cartoixans li tenien especial devoció perquè era l'home del desert, on els monjos es retiraven en solitud i en silenci com a eremites. I després, aquí us he passat aquest, que ha estat fora d'ordre, aquest Sant Fulgenci és el patró de Plasència, on hi havia els monjos jerònics també, per tant hi podria haver una relació. I a la predel·la veieu això que us deia, Sant Joan, amb el Sant Joan de la Cartoixa de Miraflores, que és admirat pels monjos. Veieu a l'esquerra els monjos de la Cartoixa, els cartoixans, i a la dreta el poble. Estem amb el mateix, eh? L'admira la comunitat, però la comunitat està en clausura, i l'admira el poble, com Sant Sebastià. L'admira la comunitat i l'admira el poble. I a continuació, no gens menys que l'estigmatització de Sant Francesc. L'estigmatització de Sant Francesc. Quina relació pot tenir amb Sant Jeroni de la Murtra l'estigmatització de Sant Francesc? És el moment que rep els estigmes i Fra Lleó està prop d'ell que està dormint, veieu? Aquí tenim un Sant Francesc rebent els estigmes que és la primera aparició d'aquest sant a l'art nòrdic, és de l'any 1430. I es troba a Turín, aquesta representació. I és una taula que es va atribuir a Van Eyck, però sembla que és de Giotto, Giotto di Bondone. Però no hem resolt interrogant per què l'estigmatització de Sant Francesc. L'últim és Sant Roc, Sant Roc, vestit de pelegrí, també amb l'àngel, un altre sant antipastifa mostrant el seu bulb. Podríem dir bé, l'estigmatització també és una mena de llarnes, nàfares, unes ferides, per tant, també podria tenir relació antipastifa. Penseu que aquests retaules estaven fets perquè duressin tota la vida i que els monjos, quan entraven allà, tota la vida, cada dia veien aquest retaule. Per tant, estaven molt pensades les imatges que hi havia. No eren casuals. Hi havia un repertori iconogràfic dirigit pels mateixos monjos jerònims, amb tota certesa. Aquí ja tenim la nostra parròquia, Francesc. Santa Maria, Sant Sebastià i Sant Roc, jo crec que hauríem de tenir l'altar major, perquè Sant Anastasi és tota una altra història, que no es troba a la taula, eh? Però Sant Roc i Sant Sebastià apareixen molt sovint junts representats. Però la clau me la va donar aquest retaule. Us diu que aquí, molt a prop de Badalona, tenim aquest retaule gòtic, Marga, un altre retaule gòtic, que no el coneixem. Doncs està en un magatzem ara, anem a ser museu, perquè és el retaule de la capella de Sant Romà. Sant Romà, que és el que tenim aquí a la dreta. I és molt semblant a la disposició que seria el retaule de Sant Sebastià, si comptem que hi ha també un guardapols, que això no sabem si el nostre retaule el tenia o no, però fixeu-vos que la taula central és molt semblant i que acaba amb el Crist, aquest síber de Dolors, sense l'àngel. I aleshores ja us ha passat. Però el Josep Maria Pedrós va donar la clau,
a dir, oh, és que aquests sants de la Pradela eren noms de la família dels barons d'Esponellà. Eren noms propis de la família. No són uns sants qualsevol. Aquests cinc sants eren noms de la família. Bé, i arribem al segle XIX, quan la capella es va reconstruir arran de l'incendi del juliol de 1835, el retaule es va traslladar a l'actual capella de Sant Sebastià. Les dues taules laterals ja devia fer temps que s'havien perdut, potser ja ho hem vist al segle XVIII, i per això es va encarregar el pintor Narcís Inglada dues taules. Una d'elles representa Sant Isidre Llaurador i l'altra probablement Sant Roc. Però vosaltres direu, i qui és aquest senyor que hi ha aquí al costat? Aquest no hi és a la capella, no? Com va anar això? Com va? Joan Bové fou un dels primers propietaris del monestir de la Murtra després de la desamortització i l'exclaustració. Ell estava casat amb un Artigues i Sebastià Artigues en realitat era el que va comprar el monestir. Però ja sabeu que els que compraven béns desamortitzats estaven excomunicats. Pesava pena d'excomunió perquè eren béns sagrats. I per tant no queda mai clara la titularitat. Però sí que sabem que Joan Bové era cunyat del propietari. I és, ho veureu sens dubte, el que va restaurar la capella, perquè totes les cadires hi ha les seves inicials. J.B. Joan Bové. Veieu? Les cadires. El canonge Barraquer, en fer la història del monestir, recull les seves paraules sobre Sant Jeroni de la Murtra. Quan la gente destruían el monasterio, jo, Joan Bové, estava en les files carlistes, donde serví 6 anys i recibí 2 heridas. A mi regreso y venido al monasterio, allá por los años de 1840 o 41, sí, 5-6 anys després de la marxa dels monjos, allí lo convertido en un montón de ruïnes. No quedava allí ni un balcón ni rejas. Habían desaparecido de muchos puntos las tejas y en una palabra faltaba cuanto pudo ser arrancado. Se había ido golpeando las parejas en busca de escondrijos de dinero y donde se sospechó la existencia de algo, allí se derribaba o se arriba. Tanto se registró que en un punto hallé levantado el ladrillado para examinar el espacio que medía entre él y la bóveda del piso inferior, una carta de la esposa del general Bassa dirigida al padre prior. Así que el Bové va remenar el que ja havien remenat els incendiaris. Qui era Bassa? Pere Nolàs Bassa i Girona era un important militar català que en l'inici de la Guerra del Francès va abandonar els estudis de dret per allistar-se a l'exèrcit com a capità de companyia. Va ser ascendit a tinent coronel, per el mateix Ferran VII, i després va ser brigadier i mariscal de camp. I el 1833 va ser nomenat governador militar de Cádiz. El 1855 va tornar a Barcelona com a lloctinent del capità general de Catalunya, que era el general Llauder. Quan el 25 de juliol va esclatar la bullanga anticarlina que va derivar en la crema de convents per tota la ciutat i el de Sant Jeroni de la Murtra, Llauder hi va encarregar de trobar i castigar els culpables. Però el 5 d'agost la bullanga va revifar de nou, aquest cop amb un mercat caire absolutista, antiabsolutista, i la intenció de Bassa de desarmar la milícia nacional de Barcelona va provocar un assalt tumultuós a la seva residència. Bassa fou mort d'un tret i seguidament el cadàver fou llançat del balcó, arrossegat fins a la Rambla i allí fou cremat en una foguera juntament amb la documentació sostreta de la sala de la sotsdelegació de policia. Per tant, un final tràgic, el del general Bassa. Però encara no hem dit qui era l'altre senyor. Qui deu ser l'altre senyor? El que hem vist, tan seriós, aquell altre militar.
Després en parlarem. A la façana del monestir de Sant Jeroni de la Murtra, concretament la façana de la capella de Sant Sebastià, aquí veieu una fotografia feta aproximadament a l'any 1900, no està datada, de la família Aranyó. La que hi ha asseguda del centre és la matriarca Carolina Aranyó Matallana. Carolina Aranyó Matallana, que és la vídua de Claudi Aranyó Aranyó, un gran fabricant del tèxtil. Claudi Aranyó Aranyó. I aquests, doncs, són els seus fills, nodes, nets. Els hem pogut identificar pràcticament a tots. I a més va ser bonic perquè ha passat 100 anys, la família Aranyó, que encara n'hi ha la família Aranyó, es van retratar a la mateixa posició que ells. Va ser una jornada molt provocadora. Però no us passava per la família Aranyó, sinó per un detall de la fotografia. Veieu que aquí hi ha un grafiti? Sabeu què diu aquest grafiti? Fals Tristan. Fals Tristan. Ah, Tristan. Tristan. Rafael de Tristan i Parera, nascut a Ardèvol, Solsonès, el 1814 i mort a l'Horta de la Gascunya el 17 de juny de 1899, comte d'Avinyó. Fou un dels principals cabdills carlins de Catalunya durant la Tercera Guerra Carlina. Durant la Segona hi havia estat, i la Tercera també. I el juliol de 1855, el mateix any de la inauguració del retaule, l'any del còlera, entrà novament a Catalunya i s'hi mantingué prop d'un any amb un escamot de 200 homes. És el militar que hem vist al costat de l'altar. Tristà. Però aquí diuen fals Tristany. Tristany és un fals. Per tant, és un grafit dels liberals. És que hi va haver una batalla carlina a Sant Jeroni? I tant que hi va ser. I tant. Però ningú no en parla. Ningú no en parla d'aquesta batalla carlina. Penseu que aquí a Badalona, fins l'any 1900, hi hagué un aixecament carlí que es va conèixer com l'Octubrada. L'Octubrada. Per tant, podria ser que aquesta capella fos una capella carlina? Com pot ser? Mireu les advocacions. L'advocació del Sagrat Cor, que evoca a l'esquerra el regnat social de Jesucrist. Un dels postulats del carlisme. Quan a Sant Josep, que és el que apareix aquí, doncs Sant Josep, evidentment, és un sant de l'Església Universal, però aquell mateix any, casualment, 1856, que s'inaugurava la capella de Sant Sebastià de Sant Jeroni, de la Murtra, molt lluny d'aquí, a Detroit, als Estats Units, es fundava l'Església de Sant Josep. I aquesta Església de Sant Josep és una església on encara se celebra la missa pretridentina. Per Dios, per la pàtria del rei. Murieron nuestros padres. Por Dios, por la pàtria del rei. Moriremos nosotros también. Fa pocs dies hi ha hagut una manifestació de raquetes a Montserrat, no estem parlant de la prehistòria, fa pocs dies, l'any del nou any. I els dos sants, doncs, un és Sant Isidre i l'altre probablement és Sant Roc. Sí, Sant Roc seria què? Perquè es veu el gosset. El gosset és clau, el Sant Roc, Home, esclar, ja ho sabeu, això, no? Aquí a Catalunya s'hi farà fet festa 3 dies. La vigília de Nadal, el dia de Nadal, Sant Esteve, no? El diumenge de la vigília de Pasqual, el diumenge de Pasqua i el dilluns de Pasqua. La vigília de Pentecosta, el diumenge de Pentecosta. Per què? Perquè a terrenys de l'imperi de Carlemany i la gent s'havia de desplaçar molt lluny. I per l'agost també hi havia la vigília de l'Assumpta, el dia de l'Assumpta i el dia de Sant Roc. I encara avui afegia el dia del gos, que era el dia que no es cuinava, les mestresses feien el gos aquell dia. Eren festes sonades. Tapen. No interessaven. No interessaven les figures de la predel·la. Ens ho va dir Joan Rosàs. Les tapen. No la veiem, la predel·la està aquí a darrere amagada. Sí, era tan bonica. Què els costava posar una miqueta més amunt? No els interessava. No els interessava.
que sí que els interessava molt era la figura central, el Sant Sebastià, la ciutat que els carlistes havien rodejat i havien guanyat. Sant Sebastià, clar, Sant Sebastià esdevé el patró d'aquesta capella carlina. Bé, llavors ja ens anem acostant, esclar. Anem a intentar, perquè ja passem l'hora, desvetllar l'enigma. Si l'escut de la primera clau de volta del refetó respon al rei Joan II, el De Profundis, que està davant, respon al gòtic dels Reis Catòlics. Per tant, podria ser un homenatge, parlant al catòlic, la volta estrellada del De Profundis. I la volta estrellada de la capella de Sant Sebastià correspondria a Joan d'Aragó, fill de Ferran i d'Isabel. Joan d'Aragó va néixer a Sevilla el 30 de juny de 1478 i va morir molt jove a Salamanca el 4 d'octubre de 1497. Infant d'Aragó i de Castella, l'únic fill mascle, baró, dels Reis Catòlics. Esdevingut hereu dels seus regnes i com a tal va ostentar els títols de príncep d'Astúries el 1480 i de Girona el 1481, fins a la seva mort, perquè mai va poder ocupar el tron. Però va ser el primer en ostentar simultàniament els títols d'hereu de les corones de Castella i d'Aragó. La primera filla dels Reis Catòlics havia nascut el 1470 i no semblava que la reina Isabel tornés a quedar embarassada novament. Això era molt greu. Van haver de passar 8 anys i concretament el infant nasqué el 30 de juny de 1471, 8 anys després. Però gràcies a què? Gràcies a que la reina havia pelegrinat al monestir de Sant Juan de Ortega, monestir Jerònim. Monestir Jerònim. Venia al món el reial Alcázar de Sevilla, l'anhelat home, un nen a qui van imposar el nom de Joan. Diuen que de Joan Evangelista, perquè la reina hi tenia devoció. Però és molt fàcil que sigui Joan Baptista. Joan Evangelista, Joan Baptista, el pintor de la taula no ho sabia, ben segur. Però fixeu-vos, el greu problema que tenim és que no hi ha cap retrat atribuït amb certesa a Joan d'Aragó. Si un de vosaltres el troba, l'incorporarem. Aquest és quan era infant, però noteu l'espessa cavallera. Noteu l'espessa cavallera del personatge. Bé. Al segle XV, la felicitat dels reis era enorme. I el naixement es va celebrar durant diversos dies amb les anomenades festes i alegries, en què, a més dels saraus habituals, hi va haver una gran justa en què va participar el rei catòlic. Es va nomenar com a mestressa del nounat Maria de Guzmán i 9 dies després del seu naixement va ser batejat. Van portar l'infant en processó totes les autoritats, la noblesa i el clergat. I el cronista Bernaldes ens explica el que componien o tots els que composaven el seguici que havia de portar-lo a la catedral de Sevilla, i ens relata: iba el amo del príncipe encima de una mula en una albarda de terciopelo y con un repostero de brocado colorado llevaba el príncipe en brazos, en sus brazos. Al segle XV, com hem vist, els fenòmens astronòmics cobraven molta importància, les 3 estrelles, i va passar que poques setmanes després del naixement del petit príncep va tenir lloc un eclipsi total de sol que va projectar, és a dir, això ho deia la majoria de gent, un mal auguri sobre el nounat. Fora per això, no? La veritat és que l'infant va donar mostres des del seu naixement d'una salut feble. Juncera de Llós creu que el príncep tenia el llavi leporí. Creu que té la boca entreoberta. Té la boca entreoberta, el llavi leporí, i que amb el pas dels anys es va demostrar que era tartamut, o això almenys és el que va explicar el metge alemany Jerónimo Münzer,
després d'haver tingut una audiència amb Don Joan quan aquest era adolescent. El príncipe no pudo hablar por tener una dolencia en el labio inferior y en la lengua que le impedían hacerlo expeditamente. Però hi ha més indicis. El dia 20 de gener de 1495, precisament el dia de la festivitat de Sant Sebastià, es van acordar esposalles dobles en vers entre Joan d'Aragó, que llavors tenia 17 anys, i Margarida d'Àustria, filla de l'emperador Maximilià I i de Maria de Borgonya. I entre la infanta Joan, dita després la boja, pobreta, boja d'amor i prou, i Felip d'Àustria, germana de Margarida. Es van casar primer per poders amb Alines aquell any. Després, el 3 d'abril de 1497, la parella es va casar de presència a la ciutat de Burgos. Aquest matrimoni no va tenir descendència. No van tenir descendència. Perquè malgrat que Margarida va quedar embarassada pels vols a l'estiu de 1497, va patir un avortament. I el príncep Joan va morir de tuberculosi el 4 d'octubre de 1497. És a dir, el dia de Sant Francesc d'Assís. A Salamanca. Vosaltres us imagineu què va representar aquesta mort? Un canvi en la història d'Espanya, perquè és el final de la dinastia Trastada. I els Jerònims eren els grans consellers del Trastada. Aleshores, podria ser ressemblant a un dels erudits de la sala que els Jerònims, que havien sofert una pesta, volguessin homenatjar el príncep hereu, fos en vida o fos en mort. 1490 o 1497, no ho sabem amb certesa. Els retaules de vegades trigaven anys a fer-se. Anys a fer-se. La prematura mort de l'hereu dels Reis Catòlics, que estava destinada a unir a la seva corona els dos regnes peninsulars més extens, va condemnar la dinastia dels Trastàmeres, que havien governat Espanya des de feia segles, a la desaparició. I, per tant, començava a davallar la supremacia dels Jerònims. Després de la mort d'Isabel d'Aragó, la filla gran dels Reis Catòlics, la successió de Castella i, posteriorment, d'Aragó, va passar en mans de la Joana i del seu marit, el borgonyès Felip el Vell. Aquesta història els monjos la sabien amb molta probabilitat. I la sabia el pare Pere Casamada Badaloní, que és el que va presidir el 1855 la missa davant del retaule de Sant Sebastià. Era el príncep, per Dios, per la pàtria del rei. Era la promesa truncada. Posarem el príncep al mig de la capella de Sant Sebastià. I aquesta és la qui fou la seva muller, Margarida d'Àustria. Per tant, jo acabo reiterant el meu agraïment a Margarida d'Àustria, ah, no, perdó, a Margarida Arbes, a la recuperació a l'exposició de la taula central de Sant Sebastià. Com ens agradaria que un dia la taula i la predel·la es veneressin altra vegada a Sant Jeroni de la Murta, pel qual foren pintades i el qual un dia van sortir. Moltes gràcies.
com a mig milió. Què passa amb la EFA i l'A? Sí. Què passa amb la EFA i l'A? Si agafeu les inicials, gràcies per recordar-ho, les inicials dels cinc sants de la Pradela, surt una fórmula retòrica alemanya. O sigui, si agafeu doncs, la H o la F, varia si és l'H o la F del sant o Fulgenci o el O, la J de Joan, la X del Crismó, la F de Francesc i la R de Roc, surt una fórmula retòrica alemanya, que no sabria explicar, però és una fórmula retòrica alemanya. Sí. Nosaltres hem de pensar que aquests retaules, i molt que facis la pregunta, estaven oberts a múltiples significacions, eren polisèmics. I tu ets en Giró, no? Ets en Giró, no? Ai, perdó, vull confós amb en Giró. És que el Domingo Giró va ser el que va restaurar la Pradela, completament, perquè la Pradela estava totalment feta malbé. L'únic que es conservava una mica bé era el central. Els altres estan pràcticament del tot refets a partir de fotografies, eh? Però són els sants que eren, eh? Perdó, pensar que eres... Doncs és una fórmula retòrica alemanya. Sí? Podeu buscar-ho, eh? Posar-ho inicial, que ho divertixi. I eren divertimentos, segurament, segurament. Però penseu que també a la capella hi havia un organet, que això no ho he dit, això ho diu el Palet. Hi havia un organet a la capella que no els agradava en el cor i el van posar allà. O sigui, hi havia també alguna explicació musical a la qual jo no he pogut entrar. Una pregunta que no hi ha de... On? Allí. Ha parlat de la família Aranyó. Sí. Quina relació ha dit que tenia amb Sant Jeroni? Eren copropietaris. Són els Aranyó de Centelles, els mateixos. En el moment en què es va acabar la colònia d'estiuejants, el 1936, alguns estiuejants van demanar al senyor Algarra de tornar a Sant Jeroni. Però ell no es va veure en cor d'organitzar la colònia i aleshores van passar a Centelles. Clar. Llavors, aquí també hi ha la idea, és a dir, hi ha enfrontaments amb els del tèxtil. Recordeu l'incendi de la fàbrica Bona Plata, la fàbrica tèxtil. És a dir, això seria tot un altre tema, no? Però els Aranyó és una família molt, molt vinculada a Sant Jeroni perquè van ser primer llogaters i després copropietaris. El Pla Oriden Llogar i la seva esposa, amb tota la seva fillada tan ampla. Pot ser que aquest Crist que està aixecant l'àngel també sigui que també és com a... Micròfons, que no és el micròfon. Aquest Crist que l'àngel porta és com una manera d'ensenyar que hi ha mort Crist, no? Així és com quan s'ensenya al nen Jesús despullat perquè es vegi que era humà. També vol dir que ha mort, que no era un ésser espiritual, sinó que també era carnal, era material. Era la corporalitat, insistim en això. És a dir, esclar, això té una tradició. Segles abans hi ha el Santíssim Davallament, el Santíssim Misteri de Sant Joan de les Abadesses, que és de les primeres escultures corpòries, o bé, escultures, representacions, perdó, corpòries del davallament de la creu. Per què? O per l'amenaça dels càtars, que els càtars deien que Crist era espirit pur i calia deixar palès que no. I tenim el de Sant Joan de les Abadesses, tenim el de Lliri la Vall i d'altres davallaments que tenien aquesta finalitat apologètica, bàsicament de defensa de la fe, amb els creients, no, no, és un cos, és un cos, per tant, està mostrant el cos. Sí, sí, com hi ha pessebres que estan els pastorets veient els genitals del nen Jesús per comprovar que era un nen de debò, que no era una aparença de nen, és el que es vol subratllar. Que un nen de debò i té tot, i fa tot el que fan els nens, i els adults, esclar. Bé, si no hi ha més, aquí ets. Una consulta. En funció a què es posava, fèiem posar les claus de volta d'estrella amb capelles especials, per un motiu concret?
jo no sóc expert en voltes estrellades, eh? Però me l'han relacionat sempre amb Sant Jordi i amb el cavaller, la volta estrellada. De fet, hi ha moltes voltes estrellades que són... també és estrellada la volta de la capella del Sant Crist de Lepant, la capella del Sant Crist de Lepant, que és interessant, però avui no és el tema. Però hi ha uns paral·lelismes entre el Sant Crist, que avui venerem com el Sant Crist de Lepant, i el Sant Crist de Sant Gerari de la Murta. Hi ha uns paral·lelismes, però això ara seria llarg d'explicar. Però, certament, hi ha una explicació que pot ser astronòmica, cosmològica, però les estrelles tenen un riquíssim significat. Jo fins i tot li vaig preguntar a en Jaume Sacasas si no podia ser que aquestes tres estrelles de Sant Jeroni formessin una constel·lació. Però si que es pot donar la teva resposta a un públic perquè és interessant, Jaume, si vols. Laia. Doncs em sembla que... Sembla que tanmateix una constel·lació en el cel de les estrelles que estan alineades més rectes són el cinturó d'Orió. I aquestes, a part d'aquest massa alineades no estan, tampoc són molt similars. La font trenca la similitud amb les estrelles de l'extrem. Llavors també em fa creure que no té cap relació, perquè m'he anat fixant amb els símbols que hi ha de constel·lacions a les esglésies d'Europa, que n'he voltat bastantes, i ja vaig a buscar-ho, no és que ho trobi, ja ho busco, tots són els signes del zodiac. I dintre de les constel·lacions zodiacals no n'hi ha cap que tingui tres estrelles alineades. A més, les tres estrelles del cinturó d'Orió, que algú també ha volgut fer un paral·lelisme amb l'orientació de les piràmides d'Egipte, que de fet poc coincideixen, són molt similars en magnitud. I en canvi, en aquestes de Sant Jeroni, la font del centre, tampoc és ben bé una estrella, perquè com que fa aquelles superfícies còncaves i així, no acabo de veure que tingui algun simbolisme amb el firmament en aquest cas. El que sí que trobo a faltar és no la crucifixió, el sol i la lluna a la part de dalt, com consta moltes crucifixions, oi? Potser aquest retaule va estar retocat alguna vegada i ho van esborrar, ja se sabe. Podria ser. Havies apuntat això del zodíac i la possibilitat que fos Leo, la constel·lació Leo. La... Sí, però és que el signe tampoc té... En el cel tampoc té una alineació així de tres estrelles. Pensem que la Sagrada Família, en el darrer de la coronació, també hi ha, d'una manera molt críptica, uns quants símbols zodiacals. A la part de dalt hi ha el cranc, no sé per què, precisament el cranc està a la part de dalt. Això també és una cosa que no he acabat d'aclarir, si té alguna referència a l'època que es van esculpir aquestes figures, però o què? O sigui, és claríssim que la seva família Gaudí va intentar que plasmessin la constel·lació el dia 25 de desembre. Això està... ell va demanar això. El que passa és que, esclar, l'horòscop sempre ha estat, gent-me, posat una mica en qüestió... Ja l'has anat per aquí, no? Sempre s'ha posat en qüestió per l'Església, no? Perquè, esclar, de fet, nosaltres sempre se'ns en van els ulls l'horòscop, no? El diari? No. Llavors, és a dir, hi ha un horòscop, però hi ha un horòscop que queda com tapat pel rosari. És a dir, sobre l'horòscop hi ha els misteris del rosari, com per dir... Aquests signes són importants, però els superen uns nous signes, que són els misteris del rosari. Penso que posos de dur, precisament, allà. És molt interessant. I fins i tot, tornant aquí a la Sagrada Família, la constel·lació de la Verge, està representada no com una verge clàssica que podia haver estat representat amb altres simbolismes cartogràfics, astronòmics, sinó està representat com una veremadora. Una senyora que ve del camp amb un cistell amb fruits. I precisament una de les estrelles de la constel·lació de la Verge es diu la Veremadora. Que part de l'espiga, oi? A l'espiga de la Veremadora.
estic ofegant tanta informació, intentant processar tantes dades i m'agrada la relació entre els moments històrics amb els moments religiosos, com l'art està condicionat que un retaule hi hagi o es predistingui segons quin sant perquè no forma part de la corrent política. Això m'ha cridat l'atenció. Però el que volia notar era que jo estic moltes coses comptant les estrelles, les puntes, i he vist que eren de 8 puntes. I jo he volgut relacionar, no a través de constel·lació, sinó a través del 8 dia. M'ha donat la sensació, i jo crec que volia preguntar si és així. Les 8 puntes es referien en el 8 dia. És a dir, molt bé. O sigui, totes les piles baptismals clàssiques tenen 8 costats. Perquè 8 van ser els que es van salvar de les aigües diluvials. Noé, la seva dona, els 3 fills i les 3 nores, clar, perquè pogués continuar l'espècie. Per tant, els batejats són els renascuts de les aigües, com Noé, aquest és el simbolisme. No? Per tant, el sortidor central, que és de 1502-1503, o sigui, pocs anys posterior, té aquestes 8 puntes per evocar el baptisme. Però és que, a més, és una estrella que està, una rosa dels vents, ja. És una rosa dels vents que està orientada cap al nord, o sigui, ja pintada a la paret amb allò vermellós, que és sanguina, hi ha una N de nord, està assenyalant cap al nord, o sigui, poses el bruixol i cap al nord, també amb el temps també s'ha modificat una mica, però vaja, és claríssima l'orientació cap al nord. Llavors, la font aquesta central, que té molta importància, no està prou estudiada, jo crec, encara. Però jo crec que té tot un simbolisme molt important pels monjos, certament. La veiem cada dia. I és una font, certament, una mica desproporcionada pel claustre, que les proporcions són molt exactes. Hi ha un estudi sobre la matemàtica en el claustre de Sant Jeroni, que és perfecte, no? O sigui, el número àuri compleix tots els paràmetres. Però aquesta font és una cosa especial. No tenen uns brolladors tan grans, els claustres. És com desproporcionat respecte a les mesures del claustre. Per tant, aquí hi ha una intenció clara. El 8. El 8è dia, la nova creació també. A la resurrecció, clar. La creació va ser feta en 7 dies i el 8è dia és la nova creació. Bé, les interpretacions de la font, sobretot del centre, moltes vegades han estat relacionades amb la verge, amb el diluvi, etcètera. Però la seva font, la seva forma, que bàsicament s'assembla més al que has dit últimament, que és la roca dels vents, aquesta font la fan els geronis al 1500 i pico. I té en la base té una creu, que no sé cap identificada amb cap tipus de creu, no sé. I aquesta creu es reprodueix exactament en la columna on hi ha Ferran el Catòlic. Això passa poc després de que es produeixi el descobriment del nou món. En els geronis se'ls hi prohibeix totalment, i bueno, hi ha la segona, sota una llei, en la qual la vinguda de Colom del seu descobriment, no hi ha cap gaceta de Barcelona que ho expliqui. Després la història ens monta els titulars que ens monta. I en canvi, doncs, a tothom, per la dimensió d'aquest fet, se li prohibeix d'alguna manera que expliquin res del que està passant. I llavors jo, una de les altres moltes interpretacions, i que per mi té més lògica, és que els monjos rebin, és una forma monumental, que retin un homenatge al descobriment. I li otorguin a Ferran com el principal promotor d'aquest descobriment. Després es produirà més endavant, que els dos viatges primers els produeixen a través de la Corona de Aragó i Catalunya, després que Castella passa a dominar a partir del tercer viatge, amb la casa de contratació a Sevilla, vola controlar. Però els primers dos viatges. I és una interpretació, històricament, no es pot demostrar, però té una lògica per mi superior. Té una lògica, és la creu patada o potenciada, que tu vols dir, sí. I hi ha un altre element molt interessant, que és els Villestrosa, que sempre hem explicat que eren mercaders buscarins. Hi ha un Villestrosa, Villestrosa,
via dels dos astres, que va ser cònsul de Ferran el Catòlic a Alexandria, una família important, i està pràcticament molt a prop de la porta també aquesta de la capella de Sant Sebastià. Per tant, és dir, Ferran d'Aragó juga un paper important aquí. Francesc. Hola, bona tarda. No, que per al·lusió jo volia dir que tot i que l'Església condena l'astrologia, la Bíblia no la condena. Et porto un llibre precisament perquè te'l miris, i la Bíblia condena les màncies, però diu que els astròlegs són els divisors del cel. Llavors, aquest cel estrellat del que tu també ens has parlat també reflecteix la concepció medieval de l'època, perquè Déu estava dalt. Llavors hi havia el cel estrellat, la terra, era tota una configuració molt més petita, molt més domèstica, perquè ara quan expandem per l'espai infinit, però la concepció medieval era molt més propera i les estrelles fossin les que fossin els signes del zodíac, per descomptat, i comptaven, perquè el sol és el terreny de Leo, la lluna és la que regeix l'any, la verge té que veure amb el signe de la verge, evidentment. Hi ha un ordre que per això és el cosmos, que està també implícit en tot això. Gràcies. Gràcies. Hola, bona tarda. En algun moment donat has parlat dels personatges de la parabela i has parlat de que un era o s'interpretava que era el baró de Dolors. I volia saber qui era aquest personatge que primer se li atribuïa a ell i després doncs, ja no. Sí, el baró de Dolors és tret d'un passatge d'Isaïes. Isaïes, quan diu que no tenia ni figura humana, de tant allò que es llegeix a Setmana Santa, no? El càntic del servent sofrent, el baró de Dolors. Llavors, la diferència entre el baró de Dolors i el Crist sostingut per un àngel és aquesta. El baró de Dolors se'l posa també de cos en amunt, a dins del sepulcre, aixecat, amb les mans lligades, o sigui, Crist encara està viu, i al voltant hi ha tots els atributs de la passió, és a dir, el martell, els claus, la corona d'espines, la gerra, tot al voltant. En canvi, el Crist aquest d'aquí és Crist mort sostingut per un àngel. Està mostrant que ell és mort. O sigui, la diferència és que un és Crist viu, l'altre és Crist mort. Passa que, esclar, el sepulcre també hi ha tot aquest sentit de renaixement, no? D'alguna manera, penseu vosaltres que a Barcelona, en molts anys, la pila baptismal de Santa Maria del Mar era un sarcòfag, on segons la tradició hi ha vingut el cos de Santa Eulàlia, que celebrem dissabte que ve, Doncs a la tomba, que havia sigut segons tradició, que actualment està al Museu Arqueològic, Estigilat, etc. Per a l'epitèrica, no rodona ni vuitavada, no? Per a l'epitèrica, era la pila de batejar de Santa Maria del Mar. Batejaven amb un sarcòfag i hem vist aquests pessebres romànics que hi ha en Jesús amortallat dintre d'un sarcòfag, que és aquest sentit de mort i vida, que en el cas de Baró de Dolors és el preanunci de la passió, i en el cas del Crist aguantat per l'àngel és el Crist ja mort i ha passat la passió i comença a ressuscitar d'alguna manera, o sigui, apareix tot com una mica barrejat, no? Però certament és l'escena principal davant de la qual el sacerdot oficia l'Eucaristia, sacrifici. Penso que ens farà fora, ara. Gràcies.